El tram Borges-Lleida, quina és la teva opinió sobre com es pot millorar? Bé, en primer lloc, bon dia. La meva opinió, com no podia ser d'una altra manera, és l'opinió que defensa Esquerra, que defensen els nostres càrrecs institucionals, els nostres alcaldes, els nostres militants, els nostres regidors i moltes entitats i moltes associacions, jo diria, doncs gairebé totes, no? La societat civil ha fet una aposta molt clara. Uns anys enrere tots coincidíem amb l'alliberament del peatge com a objectiu fonamental. I hi ha alguna fotografia, em sembla que ha sortit al darrere, que ho demostra, no? Ara, desgraciadament, hi ha alguns dirigents polítics de la comarca i de la província que sembla que l'alliberament del peatge ja no consideren un objectiu primordial i que ja estan apostant pel desdoblament com a objectiu principal. I en tot cas, si parlen d'alliberament, només hi donen un caràcter provisional i secundari. Per tant, són aquestes persones, entre les quals hi ha l'alcalde de les Borges, per exemple, que s'han desmarcat, han adoptat una posició diferent de la que s'havia mantingut de forma unitària. Per què nosaltres diem que l'objectiu principal i primordial és l'alliberament del peatge? Home, per unes quantes raons molt fàcils d'explicar i molt fàcils d'entendre, no? Ara, si ens imaginéssim una situació ideal, que és que haguessin de dissenyar de ben nou les comunicacions entre Lleida, entre el Segrià, no?, on hi viu més de 200.000 persones, i el Camp de Tarragona, el triangle, doncs Tarragona, Valls, Reus, que hi viu més de 300.000, i no hi hagués cap via de comunicació, repeteixo, és una situació ideal, idíl·lica, no? I diguéssim, vinga, ara agafem uns enginyers i planifiquem com hem de comunicar aquests dos grans territoris, vertebrant també les Garrigues i la Conca de Barberà, que són el territori per on han de passar forçosament aquestes comunicacions. Segur que aquests enginyers, segur que no programarien dues vies d'alta capacitat, amb dos carrils per banda, que a més han de discórrer forçosament paral·lels, perquè el corredor és el que és. Tampoc no, el territori disponible no dona permís. Aquí estem d'acord que no dissenyarien dues autopistes paral·leles o dues autovies paral·leles. Per tant, home, tal com deia el Pep Andreu, tenim una autopista que està pràcticament buida, perquè aquesta mitjana de vehicles doncs també és enganyosa, perquè és clar, sí que a l'estiu, quan els navarresos i els aragonesos van cap a la costa, s'omple, però hi ha dies entre setmana que no hi passa pràcticament ningú, i en canvi l'hem pagat bàsicament els catalans. És a dir, aquí tenim un patrimoni públic que està infrautilitzat. I per altra banda tenim una 240, on té una mitjana, em sembla que se'n va cap als 11 o 12.000 vehicles, i ara unes hores al dia que està saturada, sobretot pel trànsit pesant que va a descarregar doncs, el port de Tarragona i que presenta una accidentabilitat, una sinistralitat molt alta. No? Clar, nosaltres diem, el primer que s'ha de fer és alliberar el peatge. Per què? Bé, perquè és la solució d'entrada més econòmica. Queda només 4 anys de concessió i segons els estudis que estan fets, això podria costar com a molt uns 60 milions d'euros. Fer desdoblar la 240 pot costar 5-6 vegades més. Després hi ha una altra qüestió, que és que si desdoblem, ja no alliberarem mai el peatge. Ja no eixirem a temps a alliberar. Perquè quan el 2021 es decideixi doncs el que s'ha de fer, doncs, bueno, es decidirà, però no en funció de les nostres necessitats. Perquè ja tindrem una autovia feta. En canvi, si alliberem, després podem fer una avaluació de com queda el trànsit restant. I podem decidir si convé, si com a últim recurs, sempre hi som a temps a desdoblar. Perquè el calendari que podria ser un calendari molt, molt, molt breu. Alliberar el peatge és una decisió política i l'Estat té tots els trumfos.
Per què? Perquè els concessionaris, en aquest cas Abertis, no volen enfrontar-se amb l'Estat. Perquè ells volen seguir d'alguna manera explotant la xarxa de vies ràpides. Per tant, si el ministre els diu, escolta, això ha d'estar resolt en 3 mesos, a principis del 2017 podríem tenir alliberat el peatge. I el 2017, tindríem tot el 2017 per avaluar quant trànsit seguiria suportant aquesta carretera. Amb l'avantatge de que un cop alliberada el peatge, tot el trànsit de camions de mitjà i llarg recorregut, és a dir, tots els que van de Lleida cap a Tarragona o cap a Tarragona, els podem obligar a passar per l'autopista. Per què? Perquè tenen una via gratuïta i una via segura i que en la qual podran córrer més que per la 240, perquè per la 240, quan hi comença a haver uns quants camions, un darrere l'altre, no assoleixes mitjanes de velocitat més altes de 70 o 80 quilòmetres. Per tant, encara que un camió del polígon del Segre hagi d'anar a buscar el peatge i hagi de perdre 8 o 10 minuts, després el recupera segur, encara que surti a Montblanc, ja posa el Montblanc. Si surt a la zona de Valls, encara té més temps per recuperar. Per tant, el trànsit pesat de mitjà i llarg recorregut ja ens el tenim tot el damunt. I una part dels vehicles que fan també aquest recorregut, també. Jo el que no cal d'entendre no, és que alguns dirigents diguin és que els que vivim al territori seguirem utilitzant la 240 i això seguirà provocant accidents. Com poden dir això? És a dir, accidents vol dir un nombre important d'accidents semblant al d'ara. Com poden dir això? Que siguem utilitzant la carretera, segur, els de Juneda, els de Arbeca, els de Borges, no sé si els del Vilosell o els de l'Albaigés, perquè ells entrar al peatge, entrar a l'autopista ho tenen molt fàcil, no? Però, d'acord, els que vivim en aquestes poblacions seguirem utilitzant la 240, sobretot si anem, doncs, per exemple, a l'estació de tren de Lleida, no? És a dir, si anem a la part est de Lleida. Si anem a la Caparrella, no ho sé. Però quan som? Som 15 o 20 mil persones, no som més. Sumem tots aquests habitants, és dels que vivim en aquest territori, estem parlant d'unes 20.000 persones. En canvi, el Segrià n'hi viu 200.000. I al camp de Tarragona n'hi viu 300.000. Per tant, bona part d'aquests 200.000 que van a Tarragona no passaran. Passaran per l'autopista. I els de Tarragona que van cap a Lleida, igual. És a dir, que reduirà el trànsit, segur. Per tant, ningú en aquest moment pot dir que amb aquesta reducció, o que aquesta reducció significativa no significarà guanyar en seguretat i no significarà una reducció de la sinistralitat. Això no ho pot dir ningú, només ho pot dir la pròpia experiència pràctica. Per tant, alliberem el peatge, és que fins i tot l'Estat ho tindria molt bé, perquè a Abertis li podria dir, de moment alliberem-ho un any, el 2017. Per tant, ja no estem parlant ni de 60 milions, estem parlant de 15 milions. Una mesura provisional, durant el 2017 alliberem-ho. I a l'acabar el 2017 farem una avaluació del trànsit que ha quedat i de la perillositat doncs, que això ha comportat. Després, el que dèiem abans també, hi ha raons de caire mediambiental. Per què hem de consumir més territori de forma forçosa sense que s'hagi demostrat que és necessari desdoblar? Per què ho hem de fer? En tot cas, fem-ho si no hi ha cap altra solució. És a dir, si es demostrés, repeteixo, malgrat tot, que encara que els camions de mitjà i llarg recorregut passin per l'autopista, que encara bona part dels que van de Lleida a Tarragona, de Tarragona a Lleida, passin per l'autopista, aquesta carretera encara segueix presentant un índex de sinistres alts, no? Sempre això fa temps. Però és que després hi ha una altra qüestió també, que és l'incompliment reiterat de l'Estat a l'hora d'executar obra i el retard en què ho fan. És a dir, l'Estat, sempre que ha adquirit un compromís, després o no ha acabat executant l'obra, o ho ha fet tard, o ho ha fet malament, o ho ha fet posant problemes. Jo puc dir que el 2007, quan era alcalde de les Borges, el senyor Barrios, en una mena de subdelegat de govern,
ens va cridar, el que llavors era alcalde de Torregrossa, que no és el mateix d'ara, i el que era alcalde de Juneda, que sí que és el mateix d'ara, i ens va dir, escolteu, tenim aquí uns estudis informatius ja molt avançats per fer el desdoblament entre Lleida i Montblanc. I ens va demanar si optàvem per l'opció nord, per l'opció sud, ens va preguntar no si l'obra s'havia de fer, perquè això representava que l'Estat ja ho tenia decidit, ja ho tenia coll avall, sinó per on havia de passar, pel nord o pel sud de Borges i de Juneda. Nosaltres li vam donar la nostra opinió, però d'aquell estudi informatiu no se n'ha tornat a saber mai per res. Estem parlant del 2007, ha passat 9 anys. Clar, poden dir que entremig hi ha hagut una crisi, que hi ha hagut no sé què, és a dir, d'excuses, 50.000. Desdoblar, si s'aposta per desdoblar, significa almenys haver d'esperar 6 o 7 anys pel cap baix. Això suposant que els ministres estiguin ben predisposats, que l'Estat no arrossegui els dèficits que arrossegui, i suposant que tot el vent ens vagi a favor, tenim 6 o 7 anys. L'alliberament de l'autopista és immediat. És una qüestió de voluntat política i no perjudicaria absolutament a ningú. Repeteixo, els camions que fan aquest recorregut de 60, 70, 80 quilòmetres, segur aquest trajecte el fan amb menys temps i amb més seguretat. I segur que alleugirem molt, molt el trànsit. Per tant, és la proposta més racional, més ràpida, des del punt de vista mediambiental és la més aconsellable i és seria pròpia d'un país que fa les coses amb racionalitat, perquè ara anem en un escenari també ideal amb el qual els d'Esquerra Republicana hi creiem, però que no tothom hi creu en aquest país, que és que l'any que ve realment hi pugui haver un referèndum. Nosaltres estem convençuts que hi serà. Bé, suposem que hi serà i que la majoria de la població catalana opte per tenir una república, per tenir doncs un estat propi. Molt bé, a partir de llavors, si hem optat pel desdoblament, si hem optat pel desdoblament i resulta que aquesta república no acaba encara de quallar perquè hi ha unes negociacions entremig, ens podríem trobar de tenir dos vies ràpides simultàniament, dues vies ràpides per gestionar. És a dir, no tindria cap sentit haver de tenir dues infraestructures doncs paral·leles, que tenen uns costos de manteniment molt alts, repeteixo, sense que s'hagi demostrat que siguin necessàries. Per tant, crec que hem d'exigir que es doni prioritat a l'alliberament i que l'opció de desdoblar sigui l'últim recurs. Només amb el cas, repeteixo, de que es demostrés de forma empírica i contrastada amb estadístiques a la mà que la carretera segueix sent insegura i que segueix sent perillosa. Cosa que nosaltres creiem que això no es podrà demostrar, però bé, nosaltres deixem la porta oberta amb això. Perquè si no, si apostem com a opció prioritària pel desdoblament i parlem del peatge només com una qüestió provisional i secundària, no donem cap incentiu a l'Estat perquè alliberi. Perquè, esclar, l'arrelament de l'Estat serà molt clar. Si igualment he de desdoblar, per què m'he de gastar ara uns diners alliberant? De l'altra manera, sí que li ofereixes un incentiu, perquè li dius, home, si alliberant és possible que no sigui necessari desdoblar, l'Estat, i en aquest cas tots, tenim un estalvi. Per tant, des del punt de vista estratègic, també és molt millor apostar doncs, per l'alliberament. Per tant, nosaltres no ens hem mogut doncs, d'aquesta posició, la seguirem defensant mentre algú no en presenti un altre que sigui millor. Tot i així, evidentment, estem oberts a les opinions de la ciutadania, de la societat civil i de totes aquestes parts implicades, incloent-hi també les associacions doncs, de transportistes,
que a l'última reunió que es va convocar al Casal Marino ens van fer saber que si el peatge era totalment gratuït, els camions de Lleida que anaven a descarregar a Tarragona els hi sortia a compte passar per l'autopista. Els hi sortia completament a compte passar per l'autopista. Això ens ho va dir el president doncs, de l'Associació de Transportistes. Per tant, fins i tot els professionals del, doncs, del transport van abonar també aquesta proposta. I repeteixo, si algú realment en té una de millor, que la posi tots damunt de la taula, però no en suposicions, no dient que hi seguirà havent, malgrat l'alliberament, hi seguirà havent un volum de trànsit tan important que farà que aquest tram de carretera, entre, en aquest cas entre Borges i Lleida, sigui insegur, perquè això ningú pot acreditar. D'altra banda, i amb això acabo, per deixar, no? També pas un torn de preguntes, reflexions, doncs l'opció de l'alliberament és perfectament compatible amb acabar de fer les rotondes que siguin necessàries. Aquestes rotondes que estan promeses des del 2009, perquè el Joan Barrios, el 2009, ja va dir que estava previst fer-les, que l'Estat tenia previst fer-les. Doncs fixeu-vos, estem al 2016 i només n'han fet una, la de Margalef. Si per fer una rotonda han estat 7 anys, quant temps tenim tot el dret a preguntar-nos estaran a fer-ne 4 o 5 més? És a dir, no són seriosos, no compleixen, no tenen mai pressupost i uns diners que després no acaben executant. Per tant, anem a lo pràctic, anem a lo que és factible i després ja farem una avaluació i un estudi.